Hem fet una presentació de les obres que anem a iniciar el dia 3 d'octubre, que és tota la BB-5224, a la Vall del Gès, que comunica tres municipis, que és Torelló, Sant Vicenç de Torelló i Sant Pere de Torelló, amb 2 quilòmetres. Aquí realitzem un itinerari de vianants que permet potenciar la mobilitat a peu. De fet, tenim una societat que hem de començar a deixar de pensar només en els vehicles, també hem de pensar en una altra mobilitat, que és que promocionar la mobilitat a peu i en bicicleta, perquè amb emissions de CO2 a nivell esportiu, a nivell de salut, cada vegada hem d'utilitzar més aquest altre tipus de mobilitat. A més, això ens permet fer una rotonda pel cantó de Torelló, que connecti amb el carrer Pobrés i el carrer Balmes, que era una cruïlla molt perillosa amb accidents, i per tant millorem la ciutat viària d'aquest municipi de 14.000 habitants. I ampliem un tram de carretera que era molt estreta, de 5-6 metres d'amplada, i ara quedarà de 8 metres com és la resta de la carretera. Això té un pressupost de 2.570.000 euros i que anem a realitzar a partir del 3 d'octubre amb una durada d'entre 8 i 11 mesos. Per tant, és satisfactori pel conjunt d'aquest territori. La Diputació de Barcelona estem potenciant aquest nou model de mobilitat. Som capdavanters com a administració amb aquests itineraris de vianants, de bicicletes, de gent a peu, com anirem presentant d'altres importants a deu del territori. A nivell de comarca d'Osona, aquest és el més important i primer que es realitzarà. És un avanç no només per Sant Vicenç, sinó per tota la Vall del Gès, poder tenir una Vall del Gès comunicada per un carril de vianants, un carril bici, que és una notícia importantíssima. Des d'aquí agraïm a la Diputació tots els recursos que hi inverteix, que ens fa realment feliços al consistori de Sant Vicenç, i entenc que també Torelló i Sant Pere, poder estar connectats a una via més que tindrem pels nostres veïns i veïnes, poder accedir a Sant Pere i Torelló amb bici o a peu. Per tant, és una notícia fantàstica per la Vall del Gès, i des d'aquí només podem deixar d'agrair a la Diputació que aboqui aquest recursos al nostre territori. És una demanda ja de fa temps, en havíem parlat moltes vegades, i precisament Torelló és dels municipis que té més quilòmetres de carretera de la Diputació dins del municipi, i estem lluitant per recuperar aquests itineraris dins de la població i convertir-los doncs, en més pacificats, i es puguin utilitzar més per les persones, i no pas pel cotxe, especialment en el casc antic. I amb això aconseguim les dues coses. Més espai per les persones per anar a caminar, per anar en bici, però a més, un accés més fàcil i més segur al municipi. Destacar molt el fet aquest, no? De que tot això sorgeix també molt, a part de la demanda de les dificultats de la carretera, del tema de que uns joves doncs, a l'institut, i jo penso que, com ha dit en Jordi, està bé que ara des de l'institut també facin la seva feina. Nosaltres des de Sant Pere tot el tram pràcticament el tenim fet, i com hem dit abans, no és una cosa d'ara, sinó que ja fa temps que el tenim, i per tant ara poder continuar, home, doncs, evidentment, per nosaltres és igual de satisfactori que pels de Torelló i Sant Vicenç. Hem d'agrair la Diputació que per una vegada, i com si regi d'exemple, ha respost d'una manera molt satisfactòria. Ens heu llançat el repte de que nosaltres hem de fer la publicitat, farem tota la publicitat escaient, i pel termini de les obres estem parlant que el començament del curs 19-20 estarà acabada. El meu compromís és de ja fer la primera marxa de començament de curs de tota la comunitat educativa, la inaugurem, trepitjarem aquest camí fins a Sant Pere. Això ja és el compromís on estarem tots invitats.